És genial que en Patrick estudiï a la nostra escola. És superguai! No està bé que la Diana sigui la seva germana i ser mare dolenta. Hola, nois! Què tal, Patrick? Va, vine! D'acord. Patrick, ja t'he dit que no et facis amic dels de la DUG. Ja t'ho he dit, tieta Chloe. El Patrick no hauria de fer-se amic dels de la DUG. Ells són dolents. Ho has sentit? Què? Qui són dolents? Som guais i en Patrick és amic nostre. Patrick, t'ho diré per última vegada. No et facis amic dels de la DUG. Ets un bon home de casa. Obeeix. Ells t'ensenyaran coses dolentes. Ahà. Exacte, tieta Chloe. T'ho he dit de bon principi que en Patrick no hauria de parlar amb els dolents de l'escola. Sí. Està clar, Patrick? D'acord, mama. Agafa-li la mà a la Diana i aneu a classe. Sí, anem a classe. Doncs ja està, ja no som els seus amics. DUG, ni se us acudeixi ofendre el meu Patrick. Queda clar? No et necessitem, Patrick. Deixem que la Diana es cuidi d'ell. Diana, per què li has dit tot això a la meva mare? Patrick, els dolents t'influenciaran. Però saps, ara riuran de mi, jo. Calma, Patrick. Ningú se'n riu de tu. Vaig a la classe i tu també hauries de venir i estudiar. D'acord, germaneta. Ei, nois! Hola! Hola. Has vingut amb el Patrick un altre cop? N'estic fart del Patrick i la seva colla. Vinga, nois! La tieta Chloe no li permet a en Patrick de ser amic amb els de la DUG. Oh, de veritat? Diana, explica'ns. Nois, calma, no ha passat res en particular. La tieta Chloe ha vingut a l'escola i ha dit que en Patrick no pot ser amic dels dolents de la DUG. Espero que hagi servit i que en Patrick no estigui cohibit. Ei, Patrick, has començat a obeir la teva mare? Per què ja no ens parles? Veieu, està molt ocupat. Un matemàtic. La teva mare t'ha dit que som dolents? Deixeu-me en pau, ja no sóc el vostre amic. Deixeu-me. Patrick, està tot clar. Surt del meu lloc. Jo seuré on vulgui. No, aquest lloc és meu, Patrick. Patrick, aniria amb més cura si jo fos tu, saps? Ja m'heu cansat, home. Així està millor. I Anna, no el toquis. Li pot dir a la seva mare. Sí, a la Diana. No hauria d'haver vingut a aquesta escola. Tens raó, Patrick. Patrick, tens més roba? O vindràs a l'escola sempre amb aquest pijama? Em podeu deixar en pau? Ostres! Oh, quin estil! Va, Patrick! Patrick, vens? Que auspireu? Diana! Patrick, què vols? Vaig a la cantina. Diana, vens? Afanyem-nos, si no els de la DUG agafaran el millor menjar. Noies, ja vinc. Agafeu-me una panacota i cacau. Afanya't, Patrick. Digue'm què vols. Diana, necessito la teva ajuda. La meva ajuda, Patrick? Anem a la cantina i després et diré el que vulguis. No, Diana, serà massa tard, llavors. D'acord, Patrick, digue'm. Encara te'n recordes que em vas dir que seria molt guai? Sí, ho recordo. Però per què? Ets amic dels de la DUG. Ells són guais i tu ets guai. Ja no són els meus amics. Es riuen de mi, jo. Com et puc ajudar, Patrick? Vols que parli amb els de la DUG i els hi digui que no t'ofenguin? No, jo vull ser guai. Vull que em tinguin por. De debò, Patrick? No ho entens. No és gens fàcil. Doncs li hauré de dir a la meva mare això dels teus amics, eh? D'acord, Patrick. Diana, què passa? Encara no hem anat a la cantina i estàs escrivint? Els de la DUG es menjaran el millor menjar. Diana, què ha passat? Has de parlar amb el Patrick, seriosament? No, nois, no heu de parlar amb ningú. És un cas urgent. Anem, som-hi. Què? Nat, no ho has sentit? Nois, necessito la vostra ajuda. M'heu d'ajudar a transformar en Patrick en un noi guai. Què farem? Diana, què dirà la seva mare?
Diana, si la tieta Chloe se n'entera, estàs morta. Igual que en Patrick. No em passarà res perquè no li tinc por a la meva mare, saps? Jo vull ser guai. Escolteu, nois, hem d'ajudar el Patrick. Si no, ell dirà a la tieta Chloe que em visiteu a casa seva. Realment? Creus que és aquesta una bona opció? Diana, jo no t'ho recomano. Diana, no t'arrisquis. Després te'n penediràs. Nois, no ho enteneu. Hem de transformar en Patrick en un noi guai i ensenyar-los els de la 10G. Sí, i llavors em tindran por. Tranquil. Jo crec que hem de transformar en Patrick en un noi guai. Fem-ho, sí. Hem de canviar-li el seu cabell, totalment. Portaré el xampú. Què més podem fer? Algun tatuatge, piercing? Una jaqueta de cuir. Una dessuadora. Però què estava esperant? Vinga, va. Jo busco estatus. I jo un piercing. I jo demanaré una jaqueta a la classe dels 11B. Aquí estàs, Diana. Arreglem-li el cabell. D'acord, Afanyeu-vos. Deixeu-ho a mi. Noies, jo vull un pentinat guai, No et preocupis, Patrick. Seràs un noi guai. Vinga. Espereu. Has de deixar que et creixi el cabell i després quedarà superguai. Exacte. Ara és massa curt. Diana, he trobat això. Molt bé, Gigi. Estem acabant amb el cabell. Tatus. Piercings. Ara sí que seré guai. Patrick, no et moguis. Mireu quina jaqueta de cuir he agafat de la classe dels 11B. Ben fet, Art. Porta-la aquí. Ha estat genial. Tota la cantina per nosaltres. Seria genial que els de la 9A mai vinguessin. Calma, ho sentiu? Hi ha un soroll a la classe. Anem a escoltar-ho. Patrick, ets super fashion. Gigi, gairebé m'he enamorat. Noies, no tenim massa temps. Afanyeu-vos. Uau, ho heu sentit? Però algú Sí, li pot sí. ajudar, aquest? Hem d'esbrinar què estan fent. Deuger, tanqueu la porta per fora. Sí, transformarem en Patrick i no el reconeixereu. No hi ha res que et pugui ajudar, Patrick. Fill de la mama. Només pot portar pijames. Escolteu, Deuger, quan veieu el Patrick sortireu corrents. Sí, en Patrick serà guai. Hauríeu d'estar espantats. Patrick, crec que m'he enamorat de tu. Vinga, va. Tot està clar. Uau! Sí. Mola. Us agrada o què? Genial. Diana, i això? Gigi, què vols dir? Tirau. D'acord. Patrick, realment et veus guai. Sí, m'agradaria ser com tu. La Diana té un germà genial. Llavors, em veieu guai o què? Sí, estàs guapíssim. Ets molt guai. Ets una pistola, una bomba, un coet. Genial. Sembles un motorista. I jo tinc enveja. També necessito un telèfon. Però és or. Diana! Diana, digue'm com funciona Mireu, això. és fàcil. Desbloqueja-ho. Hi ha una antorxa. Diferents fotos, números, està clar? D'acord, Vinga, va. com em veig ara, nois? Genial, genial, genial. Ves a la teva classe. La lliçó està a punt de començar. D'acord, me'n vaig. Nat, has vist en Patrick? Sí, els nostres herois no es poden comparar amb ell. I estic d'acord, Art, has vist la transformació? I tant, Kev, ara serà el més guai. Diana, si em transformo com ell, m'estimaràs? Dima, mai seràs com en Patrick. Aquests nois són molt ingenus. Sí, volen que en Patrick sembli un noi guai. Potser li posaran un altre pijama. Ei, nois, m'heu esperat massa o què? Ostres, és un motorista? Patrick, ets tu? Marúcia, no ho veus? Patrick, vinga, seu al meu costat. Jana, no et necessito, saps? No ho veus, Jana? En Patrick s'ha sentat al meu costat. Marúcia, ni en els teus somnis, nosaltres no som parella. Marúcia, ho has sentit? Patrick, què fas després de l'escola? Anem al cinema? No, Patrick, el cinema no és prou bo. Millor anem en motocicleta. Deixeu-me en pau, que no estic interessat en vosaltres.
Sabeu, noies? Jo me'n vaig al gimnàs després amb ell. Jo no necessito anar al gimnàs, saps? Soc guai de totes maneres. Uau, quin company de classe més genial que tenim! És genial tenir-lo aquí! Patrick, on ets? La mare està aquí! Deuger, on està en Patrick? Què li heu fet en el Patrick? Nosaltres no li hem fet res al teu Patrick, eh? No, no és culpa nostra. Aquí està el teu Patrick. Què? Patrick? Patrick, fill! Mama, que no veus que estic ocupat? Què? Patrick, on està el teu pijama? Què tens en el nas? I a les orelles? Mama, que ara sóc guai. Sí, el Patrick és guai. Deuger, ja sabia que en Patrick no havia de tractar amb vosaltres. Espereu! No és culpa nostra. Ha estat la Diana i els seus companys del 9A. Sí, ja li hem dit que no ho fessin. Sí, han estat ells. La Diana? Patrick, Mama, anem. que estic ocupat. Diana! Diana! Calleu, que estic trucant, home. Diana! Què li has fet en el meu Patrick? Tieta Chloe, no he estat jo. El Patrick volia ser així. Sí, la Diana li ha dit que no ho fes. Ell volia fer-ho i ja està. Sí, això mateix. En Patrick fa més bona impressió ara que amb aquell pijama. Així és el noi més guai. Noi guai? Diana, t'has posat en un bon liu. On està el pijama d'en Patrick? Gigi! A la paperera? A la paperera? Escolta'm bé, Diana. A partir de demà, en Patrick i tu anireu en pijama. La dolça vida s'ha acabat. Què? En pijama? Jo no. I tant. Dóna'm el teu telèfon. Mai et donaré el meu telèfon. I tant que ho faràs. Dóna'm-el. La Diana està en un bon liu. Em sap greu per ella. Nois, polses amunt i subscriviu-vos al canal. He de lidiar amb la tieta Chloe. No vull anar a l'escola en pijama i sense telèfon. Adéu a tots. Diana, fins quan he d'esperar-te? Patrick, anem a casa.